Fins molt després que s'urbanitzés, els carrers de l'Eixample no es van acabar de pavimentar. Mentrestant, Barcelona es va convertir en la ciutat del fang. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem al rovell de l'ou de la ciutat, Gran Via amb Passeig de Gràcia. Però no us penseu que sempre la ciutat ha estat així. Al carrer, els paviments del carrer no estaven asfaltats i s'omplien de fang cada vegada que plovia. Per això, Barcelona era coneguda com Can Fanga. Quan es va començar a fer l'Eixample, cap a 1860, a poc es van anar fent edificis. Però els carrers no estaven asfaltats, simplement perquè no existia l'asfalt. Aleshores us heu d'imaginar que era una mica com aquestes pel·lícules de l'oest, quan treuen algú del saló i el tiraven allà al carrer, que tot era un fanguer, tot era pols i quan plovia es convertia en un fanguer. Per evitar que els carrers es convertissin en un fanguer, primer es va intentar utilitzar pedra picada de Montjuïc, però era massa flonja. Després es va utilitzar una pedra picada que es va inventar un senyor que es diu John Macadam, un escocès, i que es diu macadam. I era una pedra trinxada que es posava com a paviment. Però què passava? A l'estiu, quan hi havia molta calor, hi havia molta pols, i a la primavera i a la tardor, quan plovia molt, es convertia en un fanguer. No us podeu imaginar el fang que hi havia als carrers de l'Eixample de Barcelona. Al carrer Pelai, per exemple, es va intentar posar un paviment de fusta perquè no fessin soroll els carros quan passessin, però tampoc va funcionar. També es va procurar de posar llambordes amb els llocs on passaven els vianants perquè no es omplissin de fang. Però fins al 1930 no estava tota l'Eixample pavimentat. Només hi havia un 40% de llambordes d'empedrat, que ja es van treure. Es va poder començar a asfaltar perquè ja a través del petroli es va poder fer aquest derivat. I hi havia carrers on encara hi havia el macadam i altres que simplement era carrer de terra emplenada. Com era abans els carrers de Barcelona abans que s'asfaltessin? Doncs molt bé. El que eren les voreres, durant molt de temps, cada propietari d'edifici posava el que volia. Després hi havia un tros que es deixava en terra perquè posteriorment es posessin els arbres. I tot el que era la via pública normalment era terra o s'havia posat el macadam. Però al tanto, no es volia pavimentar amb maons perquè s'havia de fer el clavegueram, s'havia de fer les canonades d'aigua i, per tant, quan plovia, Barcelona era Can Fanga. D'aquí va començar a sorgir l'expressió Can Fanga, que va popularitzar molt una revista satírica que es deia L'Esquella de la Torratxa. I això per què passava? Perquè realment quan plovia hi havia un fanguer tan gran que la gent s'omplia els peus, les sabates, els pantalons, les faldilles de fang, i era una cosa que a més donava molt poc prestigi a la ciutat, que volia ser una ciutat molt reconeguda a Europa, i això li donava un mal nom. L'expressió Can Fanga és una expressió autènticament barcelonina i s'ho deien els mateixos barcelonins quan veien que la ciutat era un desastre de fang quan plovia. No va ser fins molt després, cap al 1970, que des de Girona es va posar de moda dir que baixaven a Can Fanga, a Barcelona. Potser recordant aquella època del fang, però també diuen la manera de parlar dels barcelonins, que és una mica fangós comparat amb el llenguatge dels catalans de comarques de la part oriental del país. Us heu de fer una idea que un carrer com aquest, la Rambla de Catalunya, no sempre va estar pavimentat i, per tant, quan plovia, s'omplia de fang. Per evitar entrar a casa i embrutar el terra, el que feia als portals, als vestíbuls dels edificis, era posar llevafangs. I, per tant, allà és on la gent es podia treure el fang de les sabates i no embrutar la casa. A poc l'Eixample de Barcelona es va anar pavimentant. El 1907, el novembre d'aquest any, al carrer Fontanell, al centre de la ciutat, es va inaugurar les primeres voreres de panots de la ciutat, que agafaven des del cantell del carrer fins a l'inici de l'edifici. Però fins a l'any 1930 la majoria de l'Eixample no va estar pavimentat. Per tant, Barcelona va continuar sent Can Fanga.